aquest videoclip que s'estrenava, com us explicava, la setmana passada, dirigit per en Ramon Pujolà, una història sobre l'amor i el trencament d'una parella. I de la música a la literatura, perquè ens acompanya ara a l'hora del vermut l'Eva Santana. Bon dia, Eva. Bon dia. Que ens has portat aquí un ventall dels teus llibres, eh? Alguna mostra, alguna mostreta alguna mostra, sí. Dels teus llibres. Ella és aquí perquè al mes d'octubre surt una nova col·lecció, l'Oriol Pelacanyes, i ens ho ve a explicar. Què trobarem en aquest Oriol Pelacanyes? Doncs espero que molt de riure, molt de riure. És una col·lecció que he pensat per nanos a partir de 10 anys, una mica gamberra. No m'he tallat gens a l'hora d'escriure, hi ha una mica de tot, molta escatologia també, molt... Els catalans ja ho tenim, ja això, ho tenim, eh? Això, ja ens agrada, sobretot a l'hora de dinar, ja que sí. Ens agrada comentar... Amb el dit a l'anafra. Exacte. Doncs l'Oriol Pelacanyes és molt escatològic, té una família una mica surrealista, i és una col·lecció que en principi tindrà 6 títols, ara per començar, comencem a l'octubre amb 2 títols, amb uns dibuixos divertidíssims d'en Jaume Bosch, i vaja, m'està sent molt divertit, l'estic treballant ara, i dos ja els tinc escrits, estic escrivint el tercer, i la veritat és que m'estic divertint molt pel que escric i després veure com l'il·lustrador ho ha interpretat. No? Ell va enviant els dibuixos i veig com ell interpreta les descripcions que jo faig, que ja són prou surrealistes, i la veritat és que riem bastant. Però t'està agradant com està quedant en general, que t'ha captat aquesta idea teva. Sí, totalment, m'agrada molt. Sí. La família de l'Oriol Pelacanyes, l'Oriol i els seus amics, també hi haurà alguna colleta per allà? Té una amiga principalment, sí? Que en realitat és gairebé coprotagonista, que és la Liz, que sí? És la nena del basar dels xinos de sota casa, no? L'Oriol viu en un barri així una mica, un barri, i la Liz és la seva amiga de l'ànima, que és la filla dels xinesos de sota, no? I són els amiguets d'aventures, no? Totes les idees esbojarrades les té la Liz i l'Oriol les segueix, no? En realitat... I entre els dos es posen en pràctica. I entre els dos es posen de peus a la gallera, normalment. Sí. Eva, la teva literatura i les il·lustracions més destinades al públic infantil i juvenil, tot i que també et vas atrevir a escriure per la gent més adulta, sembla que aquí tenim, ja en tenim 30, oi? Sí, per aquí està. Sí. Quin públic és el més agraït? Home, a mi m'agrada molt escriure per nens. També és veritat que rebo molt més feedback dels nens, perquè durant l'any vaig a parlar a escoles i a instituts, i allà rebo un feedback més directe. I és molt agraït veure que hi ha una classe que s'ha llegit el teu llibre i que te'l comenten, et pregunten... en certa manera veus reflexat en ells la feina que tu has fet, veus per on va, no? La gent gran sempre és més... ens falta aquesta espontaneïtat. És més políticament correcta. L'altre dia vaig estar en un institut i estava en una classe amb tots els nens allà fent-me preguntes i no sé què, i aixeca la mà i em diu, pues és que a mi no m'ha agradat gens. I la mestra el feia callar, li deia, home Jordi, però... I li deia, no, jo vull saber per què no li ha agradat. I ella em deia, és que a aquesta protagonista li passen coses molt estranyes. Jo li deia, però a veure com, que estranyes, perquè és una protagonista precisament molt, molt, molt quotidiana, de coses molt de cada dia. Dic, què t'agrada llegir tu? Diuen Harry Potter. Dic, home, a Harry Potter coses estranyes n'hi passen un rato, no? Però és divertit perquè ells no es tallen a l'hora de comentar-te. Quan et diuen que els hi ha agradat, és que els hi ha agradat. I si et diuen que no, és que no. La gent gran no saps mai... Però no et sortirà. No, la iaia sempre li encanta tot, la mare ho troba tot fabulós, la veïna de baix, bueno, flipa, però no saps mai. Falta la crítica constructiva, per saber per on has d'anar. Escolta'm, explica'm, perquè també et sé que tu volies ser bombera quan eres petita. Home, bombera, de petita no, va ser una... Ja de més gran? Sí, va ser una cosa allà als 20 anys, 20 i pico, que no sabia ben bé per on tirar, i vaig anar a fer una entrevista perquè m'expliquessin què havia de fer per preparar-me per ser bombera. Però clar, quan em van dir que havia de moure un cos mort de 72 quilos, vaig pensar que no era per mi, perquè jo no he arribat mai als 50, llavors vaig pensar, no, això no ho podré fer. I vaig dir, bueno, moltes gràcies. Adéu. Aquí es va acabar la meva
potser trobo a faltar un llibre dedicat a això, no? A una nena o un adolescent bombera. Bé, pot ser una idea, gràcies, me l'apunto. Has vist? Escolta'm, també et volia preguntar sobre que sovint diem que els nens no estan avançats a la lectura, que no els hi agrada. Potser és que no els deixem decidir quin tipus de llibre han de triar? Jo crec que hi ha diversos factors. El més important, penso, és que tenen tants estímuls actualment que és molt més fàcil seure davant de la tele i deixar-se portar o agafar una consola o com se diguin, o la tablet, o... És molt més fàcil això, requereix molt menys esforç que agafar un llibre i entrar dins una història. No? En els grans també ens passa, nosaltres comencem una novel·la i a vegades fins a la pàgina 50 no ens enganxa, però nosaltres tenim la voluntat de fer-ho. No? El nen, si a la pàgina 3 no l'has enganxat, et diu adéu, jo me'n vaig a la tele, que és més fàcil. No? Aquesta per una banda, i per l'altra sí que és veritat que a vegades els mestres, per exemple, decideixen aquest any llegirem aquest llibre i no tots els nens són iguals, no a tothom li agrada el mateix. Aleshores, sí que crec que és important deixar que els nens triïn, remenin, provin, s'equivoquin, n'agafin un, no els enganxi, el deixin, busquin quin és el seu estil. Hi haurà nens que els encantarà llegir aventures de pirates i d'altres que trobaran que no. Aleshores, s'ha de deixar una mica explorar, no?, també. I això de les modes, no? Ara és moda, no vull dir noms, però bé, X, tots els nens llegeixen el mateix, no? I no només llegeixen el mateix, sinó que llegeixen tots aquells llibres d'aquella col·lecció i llegeixen 25 llibres del mateix personatge. Els Puntí Jo, Jerónimo Stilton, la Tina Superbruixa... Per exemple, no? Que no passa res, no és que estiguin malament, però que han de diversificar. No? Un nen que només llegeix Jerónimo Stilton acabarà parlant com el Jerónimo Stilton. Els nens han de llegir el Jerónimo Stilton i la Tina i l'altre i l'altre i l'altre i com més diferent millor. I llegir coses més antigues també, hi ha coses antigues que estan molt bé, que no estan... no són super de moda, però que també és literatura, no, anava a dir vàlida, no vàlida, la molt clàssica, o sigui, s'ha de llegir de tot, i els pares també han de fer una mica de feina d'intentar que els agradi, no? Perquè sí que és difícil que amb un nen que el tens de vacances sempre li tirarà més, no ho sé, jugar a qualsevol cosa que posar-se assegut a llegir. Però que quan li troben la gràcia, realment els agrada molt. Sí. Tenen massa estímuls, potser, al voltant, i els fa falta centrar-se, no? La teva vessant d'il·lustradora, et deia abans, il·lustració o escriptura, amb quina de les dues et quedaries? O és molt difícil triar? És molt difícil triar, però a mi ara mateix m'agrada més il·lustrar. Em diverteix més, em relaxa més. Escriure més un esforç més gran, és el que dèiem dels nens, no? Bueno, sempre tries una mica el que... I a mi il·lustrar em diverteix molt i em requereix poc esforç, amb la qual ara hi disfruto més. Escriure... I com comences a dibuixar? Com començo, què vols dir? El teu modus operandi, quin és? Sentes davant del paper? No, jo soc molt caòtica. Puc començar al metro amb una factura del súper a darrere. O sigui, no, normalment començo aquí dins. I quan veig una imatge o... A vegades em passa, jo dibuixo o pinto o dibuixo, depèn, és que tinc diferents tècniques, de coses que em venen de gust, no? I a vegades estic al metro, dic al metro perquè m'hi passo molta estona cada dia, i normalment al metro penso molt. I penso, ai, m'agradaria pintar alguna escena que hi hagués, que fos de nit, o alguna que estigués nevada. Em ve de gust pintar algun nevat, perquè no ho he fet mai. Sí, que no t'inspires en res concret, sinó que vas una mica al que sents en aquell moment. Sí, això quan pinto per mi, clar, si estic pintant perquè haig d'acabar un llibre o... el que sigui, aleshores haig de dibuixar el que hi ha. Però normalment he tingut la sort que els llibres que he pintat són llibres que he proposat jo, amb la qual ja he proposat coses que a mi em venia de gust dibuixar. I en els personatges sí que t'inspires? En algú en concret o en alguna cosa? Bé, rius? Bé, no sé que sí. Home, aquests d'aquí, el Mama Juguem i el Quina Nit, som clarament jo i el meu fill. I estan basats en escenes quotidianes de cada dia, sí. Que tothom s'hi pot sentir identificat. De fet, la gent que... els meus amics que els han llegit, que tenen fills, ja m'han dit,
és que això ens passa a tots, no? Mm-hmm. I aquesta era la intenció, de fet, no? El teu estil, com el definiries? Perquè m'han dit que és irònic, que és gamberro, sí? Sí, a mi m'agrada sempre trobar el punt còmic de les coses, no? Tu ets així? Pregunto. Sí, diuen que sí. Jo no em veig gaire còmic, a vegades em veig una mica més, a vegades, còmico-patètica, no sé com dir-te, però els meus amics diuen que sí, no? Que quan parlo, quan explico les anècdotes, sempre intento trobar aquella anècdota o aquella cosa còmica, mm-hmm. no? Sí, és la meva manera d'expressar-me. Dels llibres que ens has portat, sí. Hi hauria algun que seria La nineta dels teus ulls? El primer. A veure. Aquest, que de fet també... Aquests han sortit aquest any amb l'editorial Baula. Sí. I aquest és el primer que vaig treure. Aquest està en anglès, però va sortir en anglès i en portuguès, perquè me'l van editar a Brasil. A Brasil. I aquest any que ve sortirà en Baula també. Bé, dic l'any que ve, però no sé exactament quan. El 2015, em sembla. Sortirà en Baula, amb una portada diferent, però vaja, l'interior és el mateix. I aquest és el primer llibre que vaig fer i que em van publicar com a àlbum il·lustrat. Sí. Vaig disfrutar moltíssim fent-lo, a més allò que no m'ho acabava de creure que m'estés passant això, perquè jo fa molt poc que em dedico a il·lustrar i aquest va ser com... Què m'està passant? Clar. Va ser l'inici, no? Aquest va ser l'inici, sí. I vaig intentar cuidar-lo molt, fer unes guardes que fossin xules i... No sé, és... A mi aquest és com el... De moment, el clar, el no que més pot... m'ha portat molta satisfacció. Tots et porten satisfaccions, no? Perquè aquesta col·lecció també la vaig pensar jo i també era molt volguda, és com un fill, no? Era molt volguda i la vaig... Doncs que no és un encàrrec qualsevol que m'han fet, sinó que és una cosa que jo la vaig pensar, la vaig portar a l'editor i me la van acceptar. També em fa molta il·lusió. Doncs del primer llibre a l'últim, que estarem pendents, que sortirà a l'octubre, aquest Oriol Pelacanyes, la seva família, la seva amiga, estarem pendents. Eva, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. I a vosaltres, ens veiem demà a 1:15 aquí, a l'Hora del Vermut. Molt bona tarda.